Explica'm un conte. Els tres porquets. Hi havia una vegada 3 germans porquets. El seu pare i la seva mare els hi van dir: ja sou grans? Vinga, va, aneu a viure sols. Van decidir que cada un es faria la seva casa. El germà petit va dir: jo seré el més ràpid, me la faré de palla, que no pesa, i és fàcil de fer una casa de palla. Així podré jugar i passar-m'ho bé abans que els meus germans. El germà mitjà va dir: jo me la faré de fusta. És una mica més laboriós i pesa una mica més que la palla, però és una mica més resistent. I així també acabaré ràpid i podré jugar. El germà més gran, que era el més savi, el que tenia més experiència, va dir: jo no, jo me la faré de maó i ciment. Sí, trigaré més a fer-la, però també és més resistent. Així que els tres es van posar a fer les seves cases. Ràpidament, el germà menut va acabar la seva casa de palla i només acabar va començar: jo ja estic. El germà mitjà, al cap d'una estona, també havia acabat la seva casa de fusta i va començar a cridar: jo ja estic. De fet, el germà menut i el germà mitjà van començar a donar voltes per la casa que s'estava construint el germà gran, aquella casa de maó i ciment, tot cridant: nosaltres estem. El germà gran, com si sentís ploure, ell anava fent ara maó, ara ciment, ara maó, ara ciment. Diuen que quan van acabar les 3 casetes ja s'havia fet de nit i cada un va entrar a la seva casa. Però per allà hi havia un llop que ho havia vist tot i va dir: ara és la meva! Va anar cap a la casa del germà més petit, aquella de palla. S'hi va apropar i va picar a la porta. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Va dir el porquet petit. Sóc el llop, obre'm la porta. No, va dir el porquet. Si no m'obres la porta, bufaré i la casa tiraré. I sí, va començar a bufar. I la casa va tirar. El porquet petit va començar a córrer fins que va arribar a la casa del germà mitjà, aquella caseta feta de fusta. El germà mitjà el va deixar passar, van tancar la porta i va arribar el llop i va picar la porta. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Van dir els porquets. Sóc el llop, obriu-me la porta. No! Bufaré i la casa tiraré. Sí, va començar a bufar. Sí, li va costar més tirar a la casa de fusta del germà mitjà, però ho va aconseguir. Així que els 2 germans porquets van començar a córrer fins que van arribar a la casa del germà gran, aquella casa feta de maó i ciment. I sí, el germà gran els va deixar entrar. Van tancar la porta i va arribar el llop i va picar a la porta. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Van dir els porquets. Sóc el llop, obriu-me la porta. No! Doncs bufaré i la casa tiraré. I sí, va començar a bufar.
però no hi va haver manera. No va aconseguir, sí, tirar a terra aquella casa, i és que aquella casa estava molt ben feta, de maó i ciment, i era molt resistent. Així que el llop, ben enfadat, va pensar, va reflexionar i finalment va decidir que havia de pujar damunt de la teulada i baixar per la xemeneia per entrar dins de la casa. I sí, va pujar a la teulada, va escalar fins a dalt de la xemeneia, va entrar dintre i va començar a baixar. Però el germà gran, que era molt savi, ja ho he dit abans, havia encès el foc, havia posat una olla plena d'aigua bullint, i quan el llop va arribar allà, plof, es va cremar tot el cul i va sortir disparat xemeneia amunt i va començar a córrer amb el cul ben cremat i també amb la lliçó apresa. Mai més va tornar en aquella casa, i és que diuen que en aquella casa, des d'aleshores, hi van viure sempre i feliços els 3 germans porquets. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.